Bueno, la veritat és que per lo que toca respecte a Ciudadanos, molt contents, perquè han presentat una vegada més una moció pel poble, com ser el 90% de les mocions que presentem, i afortunadament, encara que en comissions pintava mal el tema dels murciélagos, perquè me varen dir tots els grups que estava la cosa complicada, a la final, o una de dos, o s'ha convençut jo, o ells han reflexionat. La bona qüestió és que estic content perquè ha sigut per unanimitat i per tant espero que se faci el que s'han compromès a fer, estudiar el tema i implantar-lo si és que és rentable, si és que és eficaç. Després, ha tingut un rifirrafe en el PP perquè és que a mi me molesta molt que se mentisca. Entonces, en la moció que presenten dels 15 minuts fan un afegitó de que se fiquen més estacions, com que és la plataforma de 15 minuts la que està reclamant això. I en cap moment, o sigui, jo he tingut el temps de repassar-me totes les mocions que ha presentat en 15 minuts, en ningú moment demanen més estacions, tampoc estan parlant des de la plataforma de qui ho paga, sinó que s'encaren a la Generalitat, i després, per més confirmació, parli en la plataforma de 15 minuts a ir per a desprar, i me van confirmar que no sabien res de la moció que presentava el PP en nom i en apoyo de 15 minuts, el qual per mi, sincerament, m'estranya. Després, un altre tema és l'anunci que ens ha fet l'alcalde, el senyor alcalde, que, bueno, no sé si coincidint en la campanya que vam fer nosaltres, no sé si és que ja ho tenia pensat i de pront de repente ha vingut. Van a fer una ampliació d'un dels dos pàrquings. Jo insistís que no dic que no s'amplien els pàrquings que n'hi ha, però és que el costat del mercat, aquell costat de l'ambulatori, estiguem abandonats. I allò és qüestió d'anar a veure-lo, perquè és increïble. 3 línies, 2 línies dobles, aparcant, no n'hi ha manera. Val la pena moltes vegades deixar el cotxe en casa i vindre caminant, però clar, encara que siga mitja hora. Entonces, no entenc com se fa una ampliació i no se fa un estudi seriós que es pot fer, perquè en molts pobles se fa. Encara que el terreno siga urbanitzable, se fa un pàrquing, no passa res. Que està un any, el temps que siga, que ahir a aquest costat tinguem terreno urbanitzable, perfecte, doncs se fa un pàrquing provisional i donem una solució provisional, però per només el comerç i la gent que ve de les urbanitzacions té on aparcar per aquell costat del poble, que estiguem abandonats. I després, ja per últim, bueno, no sé si t'hauràs donat compte que ha tingut que cridar l'atenció jo del senyor alcalde perquè una vegada més certes persones del públic se passen el ple insultant. I a mi hi ha un moment que me molesta. I per tant jo crec que el senyor alcalde hauria de cridar a l'ordre i si fa falta expulsar algú del públic, expulsar-lo. Perquè això se contamina. I després resulta que no és només el públic, sinó també alguns consellers que contesten d'una manera poc ètica. I en unes cares que no corresponen, i unes actituds que no corresponen. Això va, com diguin més passat, va per molt mal camí. I n'hi ha gent que pareix que en comptes d'aguantar la situació estan tirant llenya al foc perquè els interessa. Jo crec que no és el que deu de ser el poble de l'Aliana, el que ha sigut sempre el poble de l'Aliana. A algú li interessa que canvi, i a mi no m'interessa, ni m'agrada. Gràcies. Pues cada vegada estem millor així als plens. Jo no sé per què no ve la gent, se divertiria molt. Anem a veure, jo crec que han passat 2 o 3 cosetes molt interessants. Una és que ja estem acostumats a que n'hi hagi una picabaralla així de la gent de Compromís, gent del poble que parla, que li pregunta, inclús en els regidors algun que altre. I això no sé molt bé a què se deu, però crec que tindria que controlar-se. I per una altra banda és que hi ha hagut una cosa perquè en el ple passat vaig demanar amparo al senyor alcalde i en el tema de l'amparo avui l'he demanat que a veure si havia fet alguna cosa, perquè no ha fet res. I què ha passat? Que m'ha recordat que jo vaig dimitir de l'equip de govern, que vaig dimitir jo, que no m'havia eixat ell ni ningú, i que ara està molt content en l'equip que té. Com he dit en l'exposició, evidentment està molt content perquè té 2 vots que li faciliten la majoria absoluta i això li dona molta tranquil·litat. Però he dit una cosa molt bonica, i és que la gent que està con ell té que tragar. I jo, com no estava disposat a tragar, per això no estic en ells, evidentment. Jo no estaré mai en ningú en el que tinga que tragar. Estaré per a parlar, negociar, arribar a acords, el que siga, però tragar. Així que passa? Que si no tragues en l'alcalde no pots ser regidor
molt mal. Jo crec que se lo tendrá que hacer mirar. Se lo tendrá que fer mirar. Lo de tragar, que el sentisca la gent, perquè és para nota. Gràcies. A veure, el ple ha estat àgil, ha estat molt ameno, diguem, ràpid, en el qual nosaltres hem retirat, vull ressenyar, la moció dels 200 milions que reclamava el moviment feminista als pressupostos generals de l'Estat. Pensàvem que és una cosa que hauria d'haver estat d'entrada en el pressupost i no se tindria que haver negociat, però bé, gràcies a la nostra diputada en l'Estat, Marta Sorlí, i també la resta de diputades de la resta de grups de l'oposició, se feren ressò d'allò que estaven fent les dones, les feministes al carrer, i se clam perquè la signatura del Pacte d'Estat contra la violència de gènere fora una realitat, allò que havien signat i que s'havien compromès tots a complir, que es farà realitat. La resta de mocions i propostes, nosaltres en les propostes sempre les valorem, les avaluem, i si dins de la nostra ideologia es pot aplegar un acord, això és la nostra voluntat per a tot. També m'agradaria que es parlara de tots els temes de terrorisme, que es condemnara, per exemple, m'agradaria veure una democràcia madura com és la nostra, o això diuen, i tots els defensors de la Constitució, que també defensaren i que pogueren jutjar els crims que es va produir durant el franquisme, per exemple. Va ser un règim feixista que vam tindre en el 1939 fins al 75, amb la mort del dictador. Encara, dia d'avui, els torturadors estan lliures, no han sigut jutjats, i això és una vergonya per a qualsevol democràcia. Tots els que s'omplin la boca dient que són demòcrates estan allà on estan, fent cortines de fum per a tapar les seues vergonyes, sense voler que n'hi hagi justícia, sense complir la llei de la memòria històrica, per tal de continuar amb el seu xoc i continuar dient que aquí no ha passat nada, no ha habido caja B. El Partit Popular ha estat condemnat i encara sí, no hem vist res. Zaplana ha entrat en la càrcel i això és una vergonya per a tots. Nosaltres, els valencianes i els valencians, hem d'anar en el cap ben alt perquè som un poble unit i alegre i combatiu, com diu la frase. I hem d'estar en aquestes coses. Ve un any d'eleccions, estem en un any preelectoral i suposo que amb diverses cites de tot tipus, perquè suposo que en l'Estat també entraran les eleccions, i l'única cosa que vull demanar per a l'Eliana és calma. Necessitem que el xoc polític no siga un atac personal, perquè jo ho he viscut, estic visquent atacs d'odi a la meva persona, no n'hi ha cap proposta política. És una persecució que ninguna persona hauria de tindre mai en la seva vida ni de poder viure. Hi ha plataformes en aquest poble que els donen cabuda i que simplement viuen d'això. Diuen que informen, però el que fan és informar per a de quan en quan colar algun odi personal i alguna inquina que no té cabuda en aquest poble. L'Eliana no té víctimes del franquisme. L'Eliana no va assassinar a ningú, perquè el pensament està per damunt. El pensament és lliure i està per damunt de tot. Nosaltres, això és la nostra identitat i el nostre origen, això és el meu poble. I tot el que volen fer i volen convertir això, si les anteriors eleccions van ser un xoc i va ser una vergonya viure això, a més de suposat foc amic, no me vull ni pensar el que va ser el següent any, el que ens espera. Queda 363 dies per a les eleccions municipals del 2019. Per favor, seny, per favor, construïm l'Eliana, parlem, tenim una proposta, fem-la, si se pot, per què no? Però deixem les persones al marge, les famílies també, i per suposat no fem dels plenos un espectacle lamentable que dona vergonya aliena escoltar certes coses, perquè la gent no escolta, té la seva pròpia veritat, té les seues pròpies maneres de veure la vida, i li pots estar explicant que això no és de veres, que això no està sustentat, però si no serà immoral. I el tono que s'empra és de llàstima. El masclisme és transversal també, i molts se'l tindrien que fer veure. Moltes gràcies. Vale, pues res, del plenari destacar sobretot la informació municipal del final del plenari que ha donat l'alcalde, referent a totes les obres en infraestructures que es van a fer en les
sobretot en les carreteres que pertanyen a la Diputació de València, obres que van afectar a la carretera que va de Ribarroja a Sant Antoni de Benajeven, una ampliació de voreres, una pacificació del tràfic, al final de l'avinguda Caixa d'Estalvis, que també és una zona inundable, amb problemes d'inundacions per als veïns, que s'ha de fer una actuació de recollida d'aigües pluvials i sobretot la mesura que ha avançat l'alcalde, que es farà encàrrec als fons propis en càrrec a la IFS del 2018, que és la futura ampliació d'un dels aparcaments que ja tenim en funcionament, que entenem que és una demanda veïnal que es venen fent insistentment els nostres veïns des de fa molt de temps i que esperem donar-li, si no una solució definitiva, una bona solució al tema dels aparcaments. Hemos vuelto a presentar una moción reivindicando las propuestas de la plataforma 15 minutos, sobre todo la doble vía en el metro de la Eliana, en toda la línea 2, y la carencia de paso de 15 minutos con los convoys, y si es necesario que se ponga alguna parada de metro más para conseguir llegar a todos los sitios de aquí a Liria y para llegar a Valencia en una frecuencia de paso mucho menor. Lamentablemente todos los grupos políticos la han rechazado, si no se han abstenido, o sea que no entendemos por qué. De hecho, vamos a instar a la presidenta de nuestro partido, Isabel Bonig, en un acto comarcal que hay este sábado, para que se moje y prometa que si algún día llega a ser presidenta de la Generalitat, que esperemos que sea dentro de un año, ponga la doble vía y haga suyas las reivindicaciones de la plataforma 15 minutos, ya que el gobierno de Ximo Puig y Mónica Oltra no han hecho nada en estos 3 años que llevan de gobierno. Aparte de eso, lo que queremos... Nos parece muy grave lo que ha ocurrido en este pleno, que no tiene nada que ver con ninguna moción ni ninguna propuesta, sino que es el hecho de que a compañeros de otros partidos políticos que no están en el equipo de gobierno y a mí mismo se nos ha coartado la libertad de expresión y no se nos ha dejado explicarnos en ruegos y preguntas, utilizando torticeramente, en nuestra opinión, la facultad del alcalde de cortarte y no darte el turno de palabra, cosa que entendemos que el reglamento no lo sostiene. Incluso ha pasado así con gente que viene de vecinos y tienen su turno de intervención en el pleno, a los cuales tampoco o no se les ha contestado o se les ha contestado, entendemos nosotros, de manera incorrecta, y se les ha quitado también la libertad de expresión en ciertas preguntas. Eso nos parece muy grave, creemos que ha sido un desliz del alcalde, esperemos que en los siguientes plenos no vuelva a ocurrir, si no tendremos que tomar cartas en el asunto.